Hola, us donem la benvinguda a aquesta formació que consisteix en l'acompanyament i l'abordatge de les violències sexuals en contextos d'oci. Us presentaré primer el contingut de cada càpsula i després els podreu gaudir una per una. En la primera càpsula el que tractarem serà els conceptes bàsics al voltant de la perspectiva de gènere i feminista amb una mirada interseccional que ens ajudaran a entendre les bases de les violències sexuals. En la segona càpsula parlarem de què són les violències sexuals, per entendre les seues arrels, la cultura de la violació, el terror sexual i també com definicions de violació, abusos, agressions sexuals, etc., que ens ajudaran a detectar aquestes violències. En la tercera càpsula parlarem d'estratègies d'acompanyament a les persones que hagin patit alguna agressió i donarem una sèrie de recursos i compartirem quins serveis municipals hi ha. I en l'última càpsula parlarem d'estratègies per afrontar les violències sexuals i masclistes que es donin en els espais d'oci.